Posar en una portada a una jugadora de futbol fa que les matrícules en els clubs de futbol femenins es disparin. Això és el que fem des de FibraCat TV, just ensenyar tot això. FibraCat Televisió és un canal TDT que es veu a tot Catalunya on parlem de dones, on parlem de tecnologia, on parlem d'emprenedoria, on parlem de llengua catalana i ho fem perquè tothom pugui accedir-hi i pugui veure-ho. Jo soc una dona que he treballat sempre a grans multinacionals i quan arribo en el sector tecnològic me n'adono que hi ha moltíssimes dones molt potents i molt conegudes i que en canvi no tenen veu. Què millor que buscar l'altaveu més gran que existeix, que és un canal de televisió, i crear-ne un específicament on ensenyar aquestes històries. La programació de FibraCat sí que és veritat que té una línia molt clara a nivell de dona, tecnologia, però és el que dèiem, no és un ventall molt ampli. Tenim programes des d'un minut. Què ens trobem amb el tema de les escletxes digitals? La pandèmia el que va fer és mostrar-nos les desigualtats absolutes que hi havia també. No hi havia internet i de sobte et trobaves que com teletreballes, com estudies, i de sobte va ser com pam, no? Volies una revolució tecnològica? Pam, l'acabes de tenir. Per tant, és important que també trenquem aquestes escletxes de gènere on d'alguna manera fem que les nenes i les joves no associïn com a pròpies les facultats per estudiar una carrera tecnològica, perquè també hem de trencar amb això. Si el futur és tecnològic, el futur ha de ser tecnològic i femení. Pintar coses de lila, si no va acompanyat de cap acció més, té un total de 0 impacte contra el masclisme. No tenim una infraestructura perquè creiem que es poden fer molt bons continguts si tens el know-how. Vull dir, estem rodejades de talent per tot arreu. Quan parlem de talent no hauríem de separar homes i dones. El talent és universal, el talent és a gènere. FibraCat TV està creant un canvi. Està creant un canvi, com dèiem abans, a nivell audiovisual. Està creant un canvi dins d'aquestes joves i d'aquestes nenes que ens veuen i que de sobte en diuen «Ei!». Ens trobem sent el segon canal de televisió més vist a Catalunya després de TV3. Ens trobem amb unes quotes d'audiència on diàriament 255.000 persones es connecten a FibraCat TV. Jo sempre dic que FibraCat TV és el resultat d'un somni. Estem aconseguint que ens prestin atenció i que se n'adonin que es poden fer les coses bé de manera diferent i canviar aquí una mica el xip. Avui en dia, per sort, les coses han canviat molt. per sort!